Hola, som la Jessica, la Laura i l'Alba i anem a fer un experiment sobre la segona llei de Newton. Podem distingir dos tipus de forces, les que actuen de forma directa, com per exemple quan empenyem una porta per obrir-la, i les que actuen de forma indirecta, és a dir, quan hi ha un contacte físic aparent entre els objectes. Podem dir que el magnetisme i l'electricitat estàtica en són un exemple. A continuació, per tal de demostrar que les forces poden actuar a distància, pintarem el pèl de la Jessica i així podem comprovar que el pèl ha sigut atret per l'espai, degut a l'electricitat estàtica. A continuació, per acabar de verificar el que ha dit la Laura, fregarem este poli de plàstic amb el llacer per a carregar-lo elèctricament i l'aproparem a l'aigua. Podem comprovar que l'aigua s'apropa al boli. Això és degut a que el boli ara està carregat d'electricitat i l'electricitat estàtica actua sobre l'aigua.